Consumició. No et quedis com un vegetal. Peregrina del firmament. L'atzar ha marcat el teu camí. I ara sorgeixes. Neixes en una nova vida. La teva infantesa ja ha arribat, alegre, serena, a la teva puresa, a la teva innocència. Van deixant empremtes de dolor, van robant els teus somnis i com una espina la soledat et saluda, mentre veus com escapen els gargots que vas pintar. Informació, morts, informació, assassinats, informació, guerres, home, pobresa i destrucció. Informació i més informació, saturació. I encara et sents lliure dins la teva gàbia d'or? Són com ulls que no deixen de mirar-te, sense poder-te escapar. Creixes sobre l'obscur abisme en el que et bressoles i et perds. No entreveus cap por on aliviar les teves penes i no avances. Renuncies a seguir, no et veus capaç. Et pares un moment per evadir-te del món, però l'ocàs arriba i dona pas a l'alba. I tu segueixes parada, en un híbrid de plaer i dolor. La por t'impedeix veure la realitat. Com et va portar, se t'endú el vent. Cuéntame lo que quieras, cuéntame que estás enganchado.